s'embolica amb els accents. Què és una síl·laba i una paraula aguda? Algú sap què vol dir? Esdrúixola? Una síl·laba és un so en un cop de veu. Ma, pi, tro. I una paraula se separa en cops de veu. Efectivament, les paraules són agudes quan el seu cop fort està al final de tot. Carrer, veí, pingüí, amic. Queda clar? Doncs seguim. Les agudes s'accentuen quan acaben en vocal. Vocal més S-O-N, in. Camí, arròs, rater. I doncs no coneixes les planes. La penúltima és la seva forta. Vols algun exemple? Doncs obre les orelles. Llibre, carpeta, taula. Ja coneixem les planes, però no sabem quan s'accentuen. Al revés que les agudes, les planes s'accentuen quan no acaben ni en vocal. Vocal més S-O-N, in. Pèsol, plàstic, telèfon. Només ens queden les esdrúixoles, que el seu cop fort és l'antepenúltim. Sabeu quan s'accentuen? Aquest és el més fàcil. Sempre s'accentuen. Música. Àvia. Única. Esdrúixola.